Hola, sóc l'Imma Villegas i avui us proposo una activitat per conèixer expressions castellanes. Necessitem llapis i paper, colors o rotuladors, el text del conte, un diccionari que podem consultar per internet i una mica d'imaginació. Per començar, busquem en el conte les expressions castellanes que vulguem conèixer. Les expressions són frases fetes que tenen un doble sentit. O sigui, que quan les utilitzem al parlar, de vegades no volem dir el que realment sembla que vulguin dir, que seria el sentit literal, sinó que li donem un altre sentit, que anomenem el sentit figurat. Primer, un cop tinguem les expressions que vulguem treballar, agafem una expressió i fem un dibuix del que ens sembla que vol dir, és a dir, el sentit literal. Però després buscarem, per exemple, en el diccionari, quin és el seu sentit figurat. Però, si ho voleu una mica més difícil, llavors pensarem aquella expressió, com ho podem dir en català, si tenim alguna altra expressió o frase feta equivalent. I, si ho voleu una mica més divertit, buscarem en el llibre la frase on s'utilitza aquesta expressió i nosaltres mateixos podem inventar-nos una frase nova amb aquella expressió. A veure si ho hem entès. Comencem. De lanza en astillero. Un astillero és el lloc on es guardaven les armes, les llances i totes les armes. Aquest seria el sentit literal, tenir les armes ben col·locades en el seu lloc, en l'astillero. Si consultem el diccionari, tenim que vol dir estar preparado para llevar a cabo una acometida o acción en cuanto sea requerido. O sigui, estar a punt de fer alguna cosa. Com ho podríem dir en català? Doncs podríem dir a punt de solfa. I si busquem en el llibre la frase corresponent, no ha mucho tiempo que vivía un hidalgo de los de lanza astillero. Una altra. 2. Dar carta. Dar carta, si ho dibuixem, vol dir donar una carta a algú. Aquest seria el sentit literal. Si busquem el sentit figurat, tenim aprovar. Aprovar. Estar d'acord amb alguna cosa. En català en diem donar carta blanca. Per exemple, el jutge dona carta blanca perquè el reu vagi a la presó. Aquest seria en català. I la frase del llibre, ella jamás lo supo ni se dio carta de ello. Una altra. 3. Tener barruntos. Barruntos vol dir barrinar, no? Aquí és una màquina que està pensant. El diccionari ens diu del verbo barruntar, prever, conjeturar o presentir algo por alguna señal. En català diríem
ensumar-se. M'ensumo que... el que sigui. Que plourà, per exemple. No? I la frase del llibre... Ya tenía algunos barruntos de la falta de juicio de su huésped. Una altra. 4. Tener poca sal en la mollera. La mollera és el cap, aquí tenim un bebè, doncs si li falta sal, no? Li haurem de posar sal. Seria el sentit literal i el sentit figurat. Ens diu el diccionari, és un hombre de poco juicio. És a dir, que té poc seny. En català tenim l'expressió ser curt de gambals. I la frase del llibre deia, hombre de bien, pero de muy poca sal en la mollera. Una altra. 5. Quítame allá esas pajas. Aquí tenim les palles, les bales de palla. Sentit literal, doncs hem de treure la palla. I el sentit figurat, por algo insignificante, sin importancia. En català tenim l'expressió per poc preu. Per poc preu. En el llibre, tal vez le podía suceder a Ventura que ganase en Quítame allá esas pajas alguna ínsula. Una altra. Nací en la edad de hierro para resucitar la del oro. Aquí està aquest senyor de l'edat de ferro, està fent material, està fent coses en ferro, eines. I el que ens diu el diccionari és yo soy aquel para quien están guardados los peligros, las grandes hazañas, los valerosos hechos. O sigui que vol dir que s'ha d'enfrontar al perill que té davant, el que li toqui fer. En català, tirar pel dret. I la frase del llibre diu això. Tú has de saber que yo nací por querer del cielo en esta nuestra edad del hierro para resucitar en ella la del oro. Yo soy aquel para quien están guardados los peligros, las grandes hazañas. Una altra. La codicia rompe el saco. Aquí tenim el sac que se li trenca a aquest senyor de tan ple de diners, se li trenca el sac. El diccionari ens diu el ansia por conseguir algo desmesurado frustra la obtención de una ganancia. En aquest cas, en català tenim l'expressió qui tot ho vol, tot ho perd. Pero como la codicia rompe el saco, a mí me ha rasgado mis esperanzas. Una altra. Dar coces contra el aguijón. Seria la 8. L'aguijón és la punxa que molesta a l'animal per aconseguir que faci alguna cosa. En aquest cas són bous, en el llibre era el cavall. Per tant, representa que l'animal va donant coses en l'aguijón, en la punxa. El diccionari ens diu quien trata de resistir una fuerza que no se puede vencer. Aquest seria el doble sentit. En català en diem donar cops d'espasa a l'aire.
La frase del llibre: si vos queréis porfiar y espolear y dalle, será enojar a la fortuna y dar coces, como dicen, contra el aguijón. Una altra, la 9. Correr el dado. Correr el dado, aquí, o echar el dado, també es diu. És a dir, els jocs d'atzar, els jocs de daus, doncs tirar el dau. I aquest seria el sentit literal. El sentit figurat, echar a la suerte, por azar. Una cosa que passa per atzar, per sort. En català tenim l'expressió fer-ho a sorts. A sort. Aquesta és l'expressió en català. La frase del llibre: de tal manera podía correr el dado que echásemos azar en lugar de encuentro. Una altra, en cueros. Seria la número 10. No vol dir que anem vestits amb pells d'animals, potser amb les nostres mateixes pells. Justament vol dir això, con poca o sin vestimenta alguna. És a dir, despullats, sense roba. En català direm com Déu el va portar al món. Seria l'expressió en català equivalent. La frase del llibre: quiero, digo, que me veas en cueros y hacer 1 o 2 docenas de locuras. Una altra, cercén a cercén. I és la número 11. Això vol dir tallar una cosa de cap. En aquest cas estan tallant la trena. Cortar enteramente o por la base. No el cabell, sinó en sentit figurat, doncs qualsevol altra cosa. En català en direm de soca arrel. Tallar una cosa de sota arrel. De soca arrel. De soca arrel. La frase: que le ha tajado la cabeza cercén a cercén, como si fuera un nabo. Y la última, 12, hacer aguas mayores o menores. Hacer aguas, aquí tenim una mà que té una aixeta i fa aigua, però aquest seria el literal. En realitat vol dir orinar o hacer de vientre. Depèn si són mayores o menores. I en català ho diríem fer un riu o escagarrinar-se. Depèn de si tenim ganes de fer pipí o de fer caca. Y la última frase: ¿le ha venido en gana y voluntad de hacer aguas mayores o menores, como suele decirse? Ara molta atenció perquè us faré un repte. Com sabeu, l'Ingenioso Hidalgo Don Quijote de la Mancha, de Miguel de Cervantes, està considerat una joia de la literatura espanyola i universal. A veure si sabeu totes aquestes altres joies de la literatura universal, quin és el seu autor i d'on són. Els follets sabaters, o el sabater i els follets, El ingenioso Hidalgo Don Quijote de la Mancha, El llibre de la jungla, El mag d'Oz, Conte de Nadal, o Cançó de Nadal, que seria el seu títol original, Els pastorets o l'adveniment de l'infant Jesús, El petit príncep, Mary Poppins, La princesita del prendedor, La reina de la neu, El trencanous i 20.000 llegües de viatge submarí. I els autors?
Hans Christian Andersen, Frank L. Baum, Miquel de Cervantes, Rubén Darío, Charles Dickens, Josep Maria Folch i Torres, els germans Grimm, E.T.A. Hoffmann, Rudyard Kipling, Pamela L. Travers, Antoni de Saint-Exupéry i Jules Verne. Les solucions, com sempre, a la propera activitat. I ara us donaré les solucions al repte Antoni Gaudí. Si us recordeu, havíem de dir totes aquestes obres de Gaudí, com es diuen i on estan. Sagrada Família, Barcelona. Parc Güell, Barcelona. Casa Batlló, Barcelona. Casa Milà o La Pedrera, Barcelona. Palau Güell, Barcelona. Torre Bellesguard, Barcelona. Casa Vicenç, Barcelona. Pavellons Güell, Barcelona. Colònia Güell, Santa Coloma de Cervelló. Catedral de Palma, Mallorca. El Capricho, Comillas, Cantàbria. Palau Episcopal, Astorga, León. Árboles, hierbas y plantas, que en aqueste sitio estáis, tan altos, verdes y tantas, si de mí mal no os holgáis, escuchad mis quejas santas. Mi dolor no os alborote, aunque más terrible sea, pues por pagaros escote, aquí lloró Don Quijote ausencias de Dulcinea del Toboso. Es aquí el lugar a donde el amador más leal de su señora se esconde y ha venido a tanto mal sin saber cómo o por dónde. Tráele amor al estricote, que es de muy mala ralea, y así hasta henchir un pipote, aquí lloró Don Quijote ausencias de Dulcinea del Toboso. Buscando las aventuras por entre las duras peñas, maldiciendo extrañas duras, que entre riscos y entre breñas halla triste desventuras. Hirióle amor con su azote, no con su blanda correa, y en tocándole el cogote, aquí lloró Don Quijote ausencias de Dulcinea del Toboso. Adeu.